creativa y un creativo i atender esto, porque si vais a ser creativas i creativos vais a vivir de esto. Mort fa quatre anys al Catedràtic creativa, de Comunicació creativa, Audiovisual i Publicitat no la de la Universitat Autònoma de Barcelona, José María Ricarte, va ser durant més de tres dècades la referència principal de la creativitat publicitària a la Universitat de l'Estat. Dóna nom des del 2012 al Premi Nacional de Creativitat, que en aquesta tercera edició s'ha lliurat al Saló de Cent i d'entrada premiat al cuiner Ferran Adrià, per fer gala de la gastronomia combinada amb la innovació i la creativitat tot hora. És una paraula un poc sobada, creativitat, però és una paraula molt important. I hay que seguir creando. En els últims 10.000 anys s'han hecho més que en 2 milions d'anys. També s'ha guardonat el periodista Jordi Évole, de qui s'ha destacat que fa un periodisme d'actualitat transformador i revolucionari. A pesar de los riesgos, a pesar de equivocarse, a pesar de caerse, tenerse que levantar, a pesar de fracasar, a pesar de todo eso, hacer lo que uno quiere para mí es básico para, para ser creativo. En Barcelona hay más de 80.000 personas ocupadas en actividades creativas, lo que supone el 52% de los ocupados en industrias creativas de Cataluña. estamos delante de una revolución del conocimiento. El premi va ser creat per l'Associació Empresarial de Publicitat de Catalunya i el grup d'investigació Publiràdio de la mateixa Universitat Autònoma de Barcelona.